És una versió... La Sala Sarau va tornar a omplir-se aquest divendres, un nou divendres de tastautors amb un cartell suculent que havia fet reservar entrada a prop de 200 persones. Un centenar més, aquests sense reserva, van haver de fer cua per gaudir d'Esteve Felipe i Ménage à Trois. El primer va pujar a l'escenari acompanyat només d'una guitarra. L'instrument i la seva veu van ser suficients per oferir prop d'una hora de recital del cantant del grup sabadellenc Mai Vistos. Puja el nen i va al foc i just després d'escalfar-se. Esteve Felipe va fer pujar l'escenari a Viquimel i junts van interpretar un parell de temes. El bon ambient que es va instal·lar a la Sarau i que alguns ja han qualificat de calidesa melangiosa va continuar després de la pausa amb Ménage à Trois. El projecte Ménage va néixer fa 10 anys, resultat de la fusió de 3 estils diferents, de Cris Juanico, cantant de Ja t'ho diré, Toni Xuclà i Juanjo Muñoz, de Gossos. És que a mi s'ha de fer sa vida. Les guitarres i les veus de Ménage à Trois van oferir peces del seu últim treball, Com el vent, format majoritàriament per temes propis amb aires mediterranis. Begut i amb la cara entre les mans, ell li bordarà, però ella somriurà, perquè sap que demà tornarà a sortir el sol i enfilarà el camí que per una hora la farà feliç. Músiques tranquil·les per la tercera nit de tastautors. Aquesta setmana, l'última del cicle de concerts, serà especial. Divendres vindrà Guillemino i dissabte Quimi Portet i els Nens Eutròfics d'en Pedrals.